Però quan parlem de feminisme no parlem de paritat només, perquè nosaltres teníem, a l'estat espanyol hi havia una ministra i hi havia i tenim en el CAP segur moltes dones que estan davant de bancs, institucions financeres, institucions europees i no ho han fet més feminista, perquè no és només el fet de ser dona, sinó també el fet de... Hi ha una acadèmica que és molt interessant, que es diu Shannon Bell, que parla que el feminisme en realitat no és només la inclusió de dones, sinó qüestionar les estructures de poder. I aleshores el feminisme en el model energètic és qüestionar les estructures de poder del model energètic. I precisament aquestes estructures de poder, una gran part d'aquestes estructures de poder és l'extractivisme. És a dir, Europa pot electrificar a costa que el triangle del liti, de Xile, Argentina, etc., hi hagi uns efectes devastadors, no? O Endesa pot millorar els seus beneficis a costa que les activitats que fa la seva matriu, Enel, al Brasil, o de les activitats que fa a altres països de Llatinoamèrica, o, per exemple, parcs solars immensos que té a Mèxic o a altres llocs, li donin molts beneficis.